un any esperant els regals. Ens hem portat molt bé des de l'última vegada i avui anirem a dormir ben aviat. I coneixeu el conte més antic que s'expliquen nois i noies. És d'un vailet que va néixer lluny d'aquí i que portava coses bones, i tres barbuts que muntats en uns camells van seguir aquell estel fins a l'Orient. I quan van trobar el noiet, ella els hi va dir: no només jo, totes naixem portant un munt de coses bones. Us voldria demanar que les seves il·lusions les feu realitat, que aquesta nit, amb les claus de la ciutat i amb la vostra màgia de Reis d'Orient, feu possible que cap nen del Prat es quedi sense joguina, que tots i totes els nens del Prat tinguin una joguina. Aquest és el desig. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. Bona nit. Us volem agrair la vostra rebuda pels carrers del Prat i us volem demanar un petit favor. Aquesta nit, d'aquí una estona, abans d'anar a dormir, deixeu-nos unes galetes i una mica de llet, que estem molt cansats d'aquest llarg viatge.
Bona nit, nens i nenes del Prat. Us heu portat bé des de l'última vegada? Doncs recordeu que hem d'anar a dormir ben aviat. Nens i nenes del Prat, tenim molta feina aquesta nit, però estigueu segures que us portarem tot de coses bones i farem màgia. Bona nit i a seguir jugant! Senyors de barba llarga, tot un any esperant els regals. Ens hem portat molt bé des de l'última vegada i avui